Benvinguts al Gran Baboom. Saps qui serà el protagonista del Gran Baboom d'avui? Tu. Sí? Tu, que ets a casa. Va, vine, acosta't. No tinguis vergonya, acosta't de la pantalla. Has d'estar super a prop. Tan a prop com perquè puguis tocar la pantalla amb el dit. Va, toca'm el dit amb el teu dit. Molt bé. Ja pots treure el dit de la pantalla, però no marxis, perquè tu i jo farem una cosa espectacular. Mira, som a l'espai. Planetes, estrelles, meteorits... Et ve de gust fer un viatge interestel·lar? Doncs avui el teu dit serà un coet que volarà al voltant d'aquest cercle. I saps una cosa brutal? Encara que tu siguis a casa teva i jo sigui aquí, sabré exactament el lloc on ets. Comencem. Vull que pensis un número del 5 al 15, el que tu vulguis. Tu tries. Jo no tinc ni idea de quin número has pensat. Ara faràs volar el teu dit coet per tants llocs com et marqui el número que has pensat. Per exemple, si has pensat el 9, col·locaràs el dit coet a la creu de sortida i faràs 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Si has pensat el 5, et col·loques a la creu de sortida i fas 1, 2, 3, 4 i 5. Entesos? Doncs som-hi! Acosta't a la pantalla, posa el teu dit coet a la creu de sortida i fes-lo volar per l'espai per tants llocs com et marqui el número que has pensat. Quan arribis al teu número, et pares i no apartis el dit de la pantalla, no el moguis, queda't allà on has parat. Ho has fet? Perfecte! Doncs ara, prepara't per volar en sentit contrari. Ara hem volat en aquest sentit, oi que sí? Doncs ara ho farem cap a l'altre costat. Des del lloc on ets, fes volar el teu dit coet al mateix nombre de llocs que abans, però en sentit contrari. Per exemple, si havies pensat el 9, ara et mouràs 9 llocs cap a l'altre costat. Si havies pensat un 5, et mouràs 5 llocs cap a l'altre costat. Ho has fet? Great! Doncs ara, tot i que jo no sé quin número has triat, sé que el teu coet no és en aquest meteorit, tampoc ha aterrat al Mart, ni tampoc a la Terra, ni a Saturn. Continuem. No has mogut el dit, oi? Segueix al mateix lloc on era? Perfecte, no el moguis, continuem. Ara el teu dit coet es pot moure 4 llocs en la direcció que tu vulguis. Pots fer 1, 2, 3 i 4 cap a aquest costat o 1, 2, 3 i 4 cap a aquest costat. Tu tries. Tria cap on vols anar. Ho has triat? Sí? Doncs vinga, mou-te 4 posicions. 1, 2, 3 i 4. Ho has fet? Perfecte, molt important que no moguis el dit del lloc on ets. A veure... Sé que el teu coet no és a l'estrella. Tampoc ha aterrat a Mercuri. Ni a Neptú. No moguis el dit del lloc on és, molt important. Pensa que has triat el número que tu has volgut i que t'has mogut cap allà on has volgut. Però encara que tu siguis a casa i jo sigui aquí, sé perfectament on ets. Wowzzy, Baboom! Ets a Venus.